junto al camino, nunca digas no puedo más y aquí me quedo. I d'home sap molt de greu, però jo me quedo aquí, perquè senzillament no puc més. En paraules del poeta José Agustín Goytisolo, la diputada Margalida Capellà s'acomiada de la primera filera política. Després de 2 anys i mig com a diputada de la cambra parlamentària, deixa el seu escó per dedicar-se a la feina de docència a la universitat i a la seva família. Per motius professionals no m'hi he pogut dedicar en exclusiva i bueno, hi ha un moment en què te n'adones que està esforçant molt la màquina. Capellà ha destacat en aquest període per aconseguir el consens per a l'impuls de la llei de fosses o la de benestar animal. L'ecosobiranista agraeix el suport rebut per part d'alguns diputats, encara que no siguin del seu mateix color polític. El que pareix del senyor Jerez, que jo crec que és un exemple de que ens podem arribar a entendre, fins i tot un que li agraden els toros i una que també, però vius, però bueno... La sessió del debat de les propostes de resolució ha estat la darrera per a Capellà. Se'n van o sense abans, reclamar millores per als diputats. Arreglar l'aire condicionat, també, per favor, i millorar també aquestes cadires, que no hi ha qui aguanti. Margalida Capellà continuarà com a membre de l'executiva de Més per Mallorca.